La residència de la UIB espera aquest cap de setmana el desembarcament dels 103 estudiants que tenen habitació reservada. Mi idea era quedar-me aquí, en l'estància, però es queda en llista d'espera. I com ell, són 192 els estudiants en llista d'espera per a una residència que ja fa molts anys que ha quedat petita. Hi ha moltes altres comunitats autònomes, allà on els alumnes estan a les residències primer any o el segon i després se'n van a un pis aquí. El problema de l'habitatge és tan complicat que si un aconsegueix plaça a la residència se queda durant tots els seus estudis. Això vol dir que cada any hi ha poques places disponibles. Ja fa anys que reclamen al Manco una nova residència per a un mínim de 150 estudiants. El conseller d'Educació ja ens ha dit que se volia posar en marxa ja, però han de ser clars. Els terminis de l'administració, l'hora de licitar obres, etc., són optimistes, això és a 3 o 4 anys vista. Si començàvem ara mateix, no? També volen impulsar la bossa d'habitatge de la universitat i posar en marxa el programa Viure i Conviure. És a dir, estem intentant cercar persones majors que vulguin tenir un estudiant a casa seva i estem intentant muntar aquest programa. A més, han mantingut una primera conversa amb l'empresa constructora d'aquesta nova residència de Palma, però no hi ha res tancat. El que està clar és que falta allotjament per als estudiants. Al principi fou bastant difícil aconseguir piso acá, en Mallorca. No hay residencia, un dormitorio aquí. Sí, fue un poquito complicado, pero he tenido mucha suerte de encontrar uno a Palma. Bueno, en francés se dice un studio y, bueno, es una pequeña habitación. 750 euros por mes. Un poc més car que el preu de la tan desitjada residència de la UIB.